Gracias a mis estudios de contabilidad y finanzas tengo un puesto de responsabilidad. Curso Deusto de Contabilidad y Finanzas. Cada semana una unidad didáctica y un cuaderno de ejercicios. En línea directa con profesores especializados. Con certificado de estudios y garantía de recompra. Curso Deusto de Contabilidad y Finanzas. Con la primera entrega las unidades didácticas 1 y 2. Y también cursos de marketing, ventas, publicidad y business English. Cursos empresariales Deusto. Nido, perquè un amic és un amic. Les millors fruites per al nostre millor iogurt. Danone amb fruites. Una cosa extraordinària està passant a Catalunya. És la Catalunya Universal, que La Vanguardia li porta cada diumenge a casa seva. 16 fascicles col·leccionables en mapes, guies i postals. Una obra que ningú podrà deixar de tenir. Catalunya Universal, cada diumenge, gratis a La Vanguardia. L'equip únic de Banesto ja reparteix més de 1.000 milions de pessetes per tot Espanya. Perdó, em pot demostrar que és client de Banesto? Sí, porto la llibreta. Tingui 5.000 pessetes. I la visa de Banesto? Ah, sí? Doncs tingui 15.000 més. Què volia? Té una requete cuenta de Banesto? Doncs sí. Miri. Aquestes 80.000 pessetes són per vostè. Invita-la a casa! Demostri que és client de Banesto i si no, obri un compte ara i guanyi amb l'equip únic. La Fundació Narcís Monturiol, promoguda per tots els col·legis d'enginyers i arquitectes de Catalunya, et convoca a la Universitat Tècnica d'Estiu de Catalunya, UNTEC 90, del 17 de setembre al 6 d'octubre, a Sitges, Lleida, Tarragona i Figueres. Tu i jo, menys l'amor, vestits d'aquesta manera, víctimes de la passió, a les afores d'Esparreguera, com els ocells que no volen, els passerells també ploren. Els passerells també ploren. El teleserial dramàtic de Vindrem a sopar, els dimarts a partir d'octubre.